és una de les bandes sonores d'Ennio Morricone. Jaume Togores, amb la seva guitarra, ha interpretat peces del compositor italià una de cada dècada. Amb aquest homenatge, l'Associació Balear d'Amics de Bandes Sonores celebra el seu 30 aniversari a l'Espai Xocolat. Avui a la baixa també han presentat el llibre En busca de aquel sonido, mi música, mi vida, un recull de converses de Morricone amb el jove compositor Alessandro De Rossa. Morricone és el compositor de les bandes sonores de centenars de pel·lícules, Cinema Paradiso o clàssics del western, segur que les coneixeu.